Aquest diàleg que ara farem, avui no el fem a Figueres, el fem amb un figuerenc, però el fem a Palamós, a la sagristia de l'església de Palamós, amb mossèn Emili Galan. Bon dia, mossèn. Bon dia, què tal? Moltes gràcies per aquests minuts d'aquesta visita ràpida que fem a Palamós per parlar de la Guaira. Vostès saben que fa un parell de setmanes va haver-hi un doble terratrèmol a Veneçuela que va afectar sobretot la població de la Guaira. Saben vostès que amb els recursos de què disposen, les primeres hores van intentar rescatar les persones que encara poguessin estar en vida, però que després, amb el pas dels dies, etc., la feina es tornava com gairebé impossible, no? I per tant el nombre de víctimes puja a milers, etc., que els he d'explicar que vostès no hagin seguit o no sàpiguen. Mossèn Emili Galan es va passar quants anys a la Guaira, mossèn? 33. 33 anys. I evidentment, aviam, la primera pregunta és, què hi feia vostè a la Guaira? El van ordenar allà o de seguida que el van ordenar el van destinar allà? Va ser un destí que li van marcar o vostè mateix tenia intenció d'anar a Amèrica Llatina o més concretament a Veneçuela? Doncs mira, Déu va obrint els camins a la vida a poc. I, òbviament, quan jo vaig sentir la vocació de ser capellà, no tenia encara idea d'anar a Veneçuela. Però durant els meus estudis, vaig estudiar a Pamplona, i en els meus estudis vaig conèixer el bisbe de la Guaira. I ell venia a visitar els seus seminaristes que enviaven allà a estudiar. I ell de seguida me va conèixer, me'l van presentar i me va demanar si jo volia anar amb ell a treballar a la Guaira. I, al principi la idea va ser molt sobtada, jo no tenia pensat anar a la Guaira, però, a l'haver estudiat en un seminari internacional, venien nois de tot arreu del món, i després vaig veure que companys meus també havien marxat a la Guaira. Al pas dels anys allà en els estudis, vaig veure que era una possibilitat que Déu me cridava per anar a la Guaira. I vaig marxar a la Guaira. Acabat els estudis, vaig marxar a la Guaira i el bisbe de la Guaira, que ja em coneixia, havia vingut diversos anys visitant els seus seminaristes, doncs me va ordenar a la Guaira. Allà mateix? Sí, a la catedral de la Guaira vaig ser ordenat tot just acabat els estudis. Si li demano quin any era, se'n deuen recordar, perquè clar, és un moment marcant aquest. De diaca en el 90 i de prevere en el 91. Molt bé. I vostè ha tornat a Catalunya quan fa exactament? He tornat, ja per quedar-me, aquí en l'octubre del 2023. D'acord. Va ser la data de tornar. Molt bé. Mossèn Emili, l'imagino vostè el dia que suposo que com tothom, no ho sé, va descobrir i es va assabentar del que havia passat a Veneçuela, potser a través dels mitjans de comunicació. M'imagino el seu estat de xoc quan va veure que en un planeta tan gran el món és tan petit i que aquella desgràcia havia anat a raure a la Guaira. Sí, jo em vaig assabentar al matí, a l'aixecar-me, i que vaig veure el mòbil ple de missatges, de whatsapps, de gent que coneixia, capellans, amics de la Guaira, i m'havien inundat el telèfon de missatges, diguem-ne, que havia passat això durant la nit. I m'explicaven que havia sigut un desastre total el que havia passat al terratrèmol. Jo no acabava de creure-m'ho, perquè parlem molt sovint amb la gent, amb els capellans, parlo molt sovint, i quan me trobo això en el matí, quan m'aixeco, doncs quedo una mica
espantat. Vaig posar les notícies de seguida a veure què, i clar, totes les notícies parlaven d'això, les imatges, era una cosa espantosa, espantosa el que em vaig trobar. De la gent que vostè més va tractar i més va freqüentar durant els seus 33 anys a La Guaira, hi ha gent que vostè ha identificat que ha sobreviscut, d'altres que han desaparegut o han mort? Doncs mira, precisament de la zona zero del terratrèmol ha sigut Playa Grande, justament la meva última parròquia on jo vaig estar a Venezuela. És a dir, que aquesta parròquia, on vaig estar 9 anys abans de venir cap aquí, ha sigut una zona que ha quedat totalment devastada. La parròquia, el poble, com a tal, ha quedat, els edificis quasi bé tots caiguts, i els que no han caigut s'han de tirar a terra perquè estan estructuralment fets malbé, no? I bé, i després, òbviament, molta gent coneguda m'han enviat un llistat de gent que coneixia de la parròquia, doncs han mort, no? I els que han sobreviscut, he parlat amb ells, han hagut de marxar, o sigui, les casetes que s'han mantingut han hagut de marxar, no hi ha llum, no hi ha aigua, i el pitjor, me diuen, no es pot estar, no es pot viure, per la pudor dels morts que hi ha al voltant de... I el risc de malaltia, suposo, no? A partir d'ara, Déu-n'hi-do. Sí, ha sigut un desastre total que trigarà, no sé què faran amb el poble, però trigaran molt en tornar a posar els serveis de llum, d'aigua i... Mossèn Emili Galan, expliqui'm, sisplau, què és o com és La Guaira, pels que no hi hem estat mai. La Guaira és un estat i un bisbat. Coincideix l'estat de La Guaira amb el bisbat de La Guaira. I és un bisbat que forma part del cinturó de gent que volen viure a prop de Caracas. La Guaira està molt a prop de Caracas, però ens separa la muntanya i tota la zona de muntanya cap a mar al costat de Caracas és La Guaira, no? Fa, em sembla que 40, poder 50 anys enrere, La Guaira era part del bisbat de Caracas. Fa, em sembla que són 50 anys, va començar a ser un bisbat diferent. I això és un bisbat allargat i tot dona al mar Caribe, per un costat, cap al nord, tot el mar Caribe, i és una franja de terra entre la muntanya i el mar. Això és La Guaira. Quan vostè ens parla d'un estat, a Veneçuela, vull pensar que deu ser l'equivalent d'una província aquí, més o menys, o...? Més o menys, equival a una província, sí. D'acord. I si ho he entès bé, vostè, durant aquests 33 anys, va estar sempre a l'estat de La Guaira, però en parròquies diferents d'aquest bisbat, l'última de les quals és la que vostè ens ha dit que ha quedat absolutament en runes, perquè estava a la zona zero, a l'epicentre d'aquest terratrèmol. Sí. Vull pensar que és una zona obrera de persones i de famílies humils, d'entrada perquè el país no és molt ric, no en capacitats, sinó en renta per càpita la gent, no? I vull pensar que la zona de La Guaira, una mica als afores, com vostè ens deia, de Caracas, és una zona obrera, o m'equivoco? És una zona majoritàriament humil. A La Guaira hi ha unes edificacions, la majoria, molta zona de La Guaira, hi ha zona de cases molt humils que es diuen ranxos, ranchitos, però hi ha zones també que són segones residències de gent de Caracas que volen estar a prop de mar, i també residències habituals, de gent classe mitjana, una miqueta també, i que és molt bonic estar a prop de mar, no? El mar Caribe tot l'any fa... Per tant, hi ha una mica de tot. Hi ha una mica de tot. Vostè, durant aquests 33 anys a La Guaira, ha coincidit amb altres catalans o no? Va haver-hi 2 capellans catalans a La Guaira, de Barcelona.
però van estar poc temps, no? I després, bueno, vaig quedar-me com a català, jo sol. No? El català. I es va estar 33 anys perquè li agrada molt estar allà o perquè la seva jerarquia eclesiàstica li va dir no, vostè, mossèn Emili, ha de seguir aquí. Per què va estar tant temps allà? Bueno, perquè m'agradava, la gent és una gent magnífica, molt oberta, t'estimen, se t'adonen tot i també, això per una part. I per altra part, perquè La Guaira és un bisbat molt jove i això fa que tot estigui per fer. S'han de fer parròquies, s'han de fer... Tot està per fer. És com l'evangelització encara és un tema que no s'ha acabat, s'està fent. I això és una tasca que engresca, no? I a mi em va agradar molt això, no? O sigui, arribar a un puesto que estàs com un pioner evangelitzant encara amb un bisbat relativament nou i bueno, amb una parròquia que s'ha de fer, s'ha de refer, és una tasca molt maca que a mi m'agradava molt. La gent era molt receptiva, és a dir, hi ha realment una fe catòlica arrelada en les famílies, en les persones, la pràctica. N'hi ha molts que van a missa els diumenges per posar una pregunta ben senzilla i ben entenedora? Bueno, sí, la gent és practicant una miqueta, però a diferència d'aquí, la gent, hi ha es diu que a Venezuela l'evangelització no s'ha acabat, s'ha començat però no s'ha acabat. I per tant això vol dir que a veure, doncs, te poso un exemple. Allà li dius a alguna persona, escolta, no t'he vist a missa, tens uns nens, no els has batejat, per què no vens i els bateges i t'acostes a la missa? Molt bé, no. Sí, mossèn, sí, té raó. I venen, apunten i escriuen el nen i es bategen, no? A diferència d'aquí, que tu li dius, escolta, has batejat els nens? No. Per què no els bateges? Perquè no vull. O sigui, és aquesta la diferència. O sigui, allà la fe... Hi ha una receptivitat. Una receptivitat, un evangeli que, no ha arribat i nosaltres fèiem aquesta feina d'acostar l'evangeli, d'acostar a la gent a Jesucrist, no? I amb molta receptivitat, la gent ho rebia i ho feia, no? Mossèn Emili Galan va presidir la missa de Sant Pere, la missa solemne de Sant Pere, el 29 de juny, que era un dilluns, a l'església de Sant Pere, per invitació de mossèn Miquel Àngel Ferrés, i a més aquell dia va fer mossèn Emili una homilia parlant molt de Venezuela, de La Guaira, i el que es va recaptar durant la missa va ser dedicat de manera completa a Venezuela. Perquè, de fet, les coses han passat com han passat, però mossèn Miquel Àngel ja l'havia convidat abans que malauradament hi hagués aquest terratrèmol per la seva condició de figuerenc. Expliqui'ns la seva prova d'ADN figuerenc, d'on és vostè, de quin any, on va estudiar, les seves arrels figuerenques, quines són, mossèn? Sí, primer això que deies, mossèn Miquel Àngel m'havia convidat a predicar la missa del 29 de Sant Pere. Jo havia fet una homilia, però va succeir el terratrèmol, la vaig haver de canviar tota, perquè em semblava que s'havia de parlar de... I bé, va ser l'homilia que vau escoltar. I, sí, soc de Figueres, nascut a Figueres, i vaig estudiar al Col·legi Sant Pau. Soc fill de la parròquia de la Immaculada i en el Muntaner, que queda al costat, no? I aquí vaig fer els meus estudis abans de marxar cap als estudis de teologia. Mentre vostè va estar a Figueres estudiant, va coincidir amb altres sacerdots figuerencs, perquè, no sé, perquè vostè anava a catequesi o com a jove va conèixer altres sacerdots de Figueres? Sí, clar. La meva referència va ser el rector de la Immaculada. Mossèn Guinart, potser? Mossèn Guinart, molt bé. Sí, i el vicari, mossèn Ernest, van ser els capellans que tenia de catequesi, de comunió, de confirmació.
no? I penso que segur ells van ser els que me van encendre La guspira, no? la guspira de la vocació. No? Però, clar, estàs a Figueres i coneixes a tothom. No? Figueres és petit dintre de tot. No? Tot i que cada vegada la trobem menys petita, no? Però perquè com totes les ciutats creixen, no? Ara està a Palamós i a Sant Antoni de Calonge, oi que sí? I a Calonge. I a Calonge, i a Sant Joan. I a Sant I a Sant Joan. Joan quantes parròquies porta? I Vall-llobrega. Ah, no, i al final això ja és d'examen, això ja és de nota. Està bé, no, aquí? Molt bé, sí. L'església és molt bonica, l'església d'aquí de Palamós, i l'estona que em sol passar, he arribat abans, i l'estona que estava esperant que el mossèn arribés, que ha arribat ràpidament, no para d'entrar gent que admiren una mica aquesta església, que és més recent que la de Figueres. La de Figueres és mil·lenària, aquesta, si ho entes, és del 1400, una cosa així, que sí? Però és molt acollidora. Sí. Aquí és on fa més misses vostè? Sí, aquí és el centre de totes les altres parròquies, el despatx és interparroquial, es fa aquí, Calonge, Sant Antoni, tot ho concentro aquí, no? I ironies de la vida... Què ha passat? Ironies de la vida, la meva última parròquia a Venezuela, com us he dit, es deia Playa Grande. Sí. I, bueno, m'envien aquí com el primer nomenament aquí a Girona, i la platja d'aquí davant de Palamós es diu Platja Gran. És veritat. Platja Gran de Palamós. És veritat. I dic, bueno, Déu fa les coses com vol, Molt bé. Mossèn Emili ha tingut un detall, li vam demanar si guarda... Veuen que hi ha un pilonet aquí davant d'ell? No és que ens hàgim oblidat d'apartar-lo o que ja hi fos, no, mossèn l'ha portat perquè li hem demanat si guarda records fotogràfics o documents que ens parlin una mica dels seus 33 anys a La Guaira, i els ha portat. En fem una selecció i els compartim amb vostès perquè puguin veure doncs, el pas de mossèn Emili per La Guaira. Escolti'm, és un plaer parlar amb vostè. Jo crec que l'única cosa que ens queda és recordar novament que tenim molt presents les víctimes directes i menys directes d'aquest doble terratrèmol, i que esperem que la solidaritat humana, a banda, evidentment, dels mitjans que posin les autoritats competents, ajudin que aquesta catàstrofe passi el més ràpid possible, sobretot que la trobada de les persones mortes vagi el més ràpid possible i que tothom pugui reconstruir-se com més ràpid millor. Jo crec que és una mica el desig que hauríem de compartir, no? I una altra cosa que volia dir-vos és que La Guaira no és la primera tragèdia, aquesta del terratrèmol. Mentre jo estava a La Guaira, l'any 1999, al desembre de 1999, a les efemèrides ho podreu veure, va haver-hi una tragèdia també molt important, amb molts de morts, milers de morts també a La Guaira. També a La Guaira? Sí, un deslliçament, us he parlat abans que La Guaira es troba entre la muntanya i el mar. L'any 1999 va haver-hi unes pluges molt intenses durant molts de dies que varen provocar el deslliçament de terra, pedres, arbres de la muntanya cap a mar, ja portant-se pobles sencers. Tot el que trobàvem pel davant. Tot el que trobàvem, pobles sencers. I va haver-hi molts de morts, no? I va ser una tragèdia. La tragèdia, en aquell moment, La Guaira, l'estat de La Guaira no es deia La Guaira, es deia Vargas. Vargas? Chávez va ser, el president Chávez va ser el que va canviar el nom, no? De Vargas, a l'Estado Vargas, li va posar el nom d'Estado La Guaira. Però bé, és la mateixa zona. I si mireu, doncs, per internet trobareu el desastre que va ser també aquella tragèdia de l'any 99. I per tant que vostè va viure en primera persona perquè vostè ja hi era. Vaig viure jo, sí. I jo estava en una altra parròquia que es deia Les Tunites. Les Tunites. I en aquesta parròquia vaig estar 23 anys i va ser també un desastre total, molts de morts, increïble, no? Hi ha moltes històries de nens
i gent adulta que va morir en aquesta parròquia meva de l'any 99. Ara doncs, tenim una altra tragèdia. No? La Guaira sembla ser que li toca començar i tornar a començar una i una altra vegada. No para de començar. Hi ha una expressió en català que diríem li ha tocat el rebre, Sí. és a dir, sembla que Sí. sigui sistemàtic, Sí. que caiguin catàstrofes sísmiques i... Sí, a part d'aquests desastres naturals, també vaig per comentar a la homilia el desastre també de la tragèdia que portem 26 anys amb un govern nefast que ha fet que la pobresa a tot Venezuela s'incrementi. I, no només la Guaira, tot Venezuela, una hiperinflació que ha sofert el país, ha patit el país, que vosaltres ja coneixeu i ha fet que tot l'èxode de gent veneçolana que ha hagut de marxar de Venezuela perquè ha fet que les condicions de vida siguin molt, molt difícils. I molta gent que teníem a la parròquia, degut a aquesta tragèdia política, econòmica, van haver de marxar. I molts de veneçolans que estan ara per aquí és degut a aquesta també tragèdia molt més llarga i que encara no sembla quan s'acaba d'aquest règim que a veure quan esperem que aviat canvi. Des de la intervenció dels Estats Units no se sap com acabarà això. No se sap, encara no he parlat amb la gent, diu que encara no hi ha, no troben... No hi ha percepció de canvi, no? No, almenys a coses properes no troben el canvi. I a veure què passa. Malgrat les circumstàncies, ha estat un plaer compartir aquests minuts amb vostè, mossèn Emili. Gràcies per compartir aquestes vivències amb nosaltres. I ara anem a mirar les fotos i les seleccionarem per compartir-les amb les persones que ens han estat veient. Moltíssimes gràcies. I que tingui un estiu ben profitós, amb aquesta calor intensa, però que sigui ben profitós pels seus objectius. Moltes gràcies. Dintre de tot, amb el cor dividit i adolorit per lo que ha passat allà.